Ei, hola, bon dia, episodi 3, un episodi més calmat, sí, sense titans apareixent, que sempre s'agraeix, han sortit un parell de cops, bueno, suficient. No ens hem estalviat l'entrenament, bueno, ben bé, no sé què, crec que és 2 anys després de l'últim episodi, però també es presenten. Vull dir, si es presenten no és el començament. No sé. Em molesta que a la Mikasa han canviat el disseny, em molesta bastant. O sigui, entenc que s'ha fet més gran, però no m'agrada. Hauria sigut molt interessant que l'Eren no se li donés bé lo de penjar-se amb el cinturó, saps? Perquè hi hauria com el talent contra les ganes o l'esforç. Però no, al final és material defectuós i el jefe coneix el teu pare, saps? Bueno. Sí, és una llàstima perquè estaria molt bé. L'Eren, que és la persona que li interessa més ser bo amb allò, doncs va i és un petós. El personatge preferit de l'episodi d'avui és Sasha, la Sasha, sí. M'ha fet molta gràcia com l'han presentat. Clar, estava menjant allà com si... jo volia menjar una patata, saps? M'és igual si el professor és molt estricte o el que sigui, jo vull menjar una patata. I la història que expliquen aquells dos, quan parlen amb l'Eren i l'Armin, crec, de que es desperten, obren la finestra i hi ha un tità. És que t'imagines. Hola, bon dia. És un despertador? Jo? No, tinc un tità que em somriu per la finestra cada dia. Amb les dents. Altre cop les dents, Horrible. I al final què? De cop i volta sap enfilar-se pels arbres, amb les cordes aquelles, així tan fàcil? O és que ha passat un temps? Saps? No, això no ho he entès. I m'imagino que ha entrenat, no?, per aconseguir-ho. I ens ho ha estalviat i el següent episodi ja anirem a l'atac. Què? Honestament, em pot agradar molt si els atacs són d'aquest estil. Un híbrid entre Spider-Man, sí, i Tarzan. M'agrada la idea. Així, atacs aeris, pot estar molt bé, I fins aquí l'episodi d'avui. Ens veiem demà, amb el 4.